Episodi 4. Balls, danses i música a les falles xativines. Semblava que una comissió com la de Sant Jaume, amb una trajectòria tan dilatada en el temps, haguera esgotat ja els temes dels quals veure per poder inspirar-se, a l'hora de dissenyar el contingut crític dels seus monuments. Res més allunyat de la realitat. Aquest exercici torna a sorprendre'ns amb un monument gran que porta per lema ballant, dedicat als balls, les danses i la música, i que mai havia fet valer com a tema principal del monument gran al llarg dels seus dilatats anys d'existència. Una circumstància com aquesta representa una excusa perfecta per plantejar-nos quina relació es pot constatar entre els monuments fallers plantats a la nostra ciutat i la utilització del ball i la música com a tema principal de la seva explicació de falla. Per investigar-ho, hem utilitzat la base de dades de comissions falleres de Xàtiva, creada per l'Associació d'Estudis Fallers de Xàtiva. Hem recopilat dades referents a la informació pròpia de cadascuna de les comissions xativines i les hem agrupat en una base de dades que ha estat a la disposició de qualsevol persona que vulgui tenir-la. Aquesta base està en continu canvi, amb rectificacions i aportacions i, al estar feta per persones, és probable que continga alguns errors que, esperem, no afecten el present article. Comencem el nostre camí només encetat la Segona República. Durant aquest temps es va donar el context oportú per a que Xàtiva tornara a viure l'emoció de veure plantada una falla. Corria el mes de març de 1932 quan Francesc Climent Mata, president de la Societat Musical La Primitiva, muntà un cadafal front a la seu de la pròpia Societat Musical, que en aquest temps estava situada a la plaça d'Emilio Castelar, actual plaça La Bassa, des del dia 18 fins al 20 de març. La falla de La Primitiva representava una gran lira. Junt a ella, 4 músics que veien del certamen de València, uns amb una corona de llorer i altres amb 2 carabasses. Al fons d'aquesta representació es feia palès la rivalitat entre les 2 societats musicals de la ciutat. L'experiment de Climent Mata va sorgir efecte i a partir d'aquest any diferents barris de la ciutat, entre els quals es trobava des d'un primer moment la Comissió de Sant Jaume, encara que amb altra denominació, van veure néixer al seu sí comissions falleres que, amb molta dedicació i pocs diners, es preocupaven de treure al carrer monuments amb la major qualitat possible. No tenim que esperar molt per conèixer la següent falla dedicada al nostre tema. A l'any 1935, la comissió de la falla Atilio Bruschetti, plantada a la plaça de Sant Pere, sorprèn al seu veïnat amb una falla anomenada La música en decadència. Un gran cadafal amb 4 laterals ornamentats amb pintures al·lusives. Suporta una gran ràdio que forma la part central del monument. Dalt d'ella, una ballarina mostra la seva desesperació mentre que els diferents músics van valer els seus instruments amb melancolia. En aquest temps, les voces feia acompanyar normalment per un verset que resumia el sentit del monument. El que acompanyava aquest cadafal era el següent. La ràdio ha invadit tots els racons de la terra i el músic mig oprimit ha declarat fer la guerra a este invent maleït. El monument, obra també de Climent Mata, va ser mereixedor d'un tercer premi, compartit amb la falla tetuant aquell exercici. El mateix artista va continuar conjuminant la seva passió per la música amb la dedicació expressa de fer falles. D'eixa unió van sorgir la següent falla que citarem. L'any posterior, la falla de la plaça Blasco Ibáñez, avui plaça del Cid, li va encarregar músic torero i perrero. Tota una declaració d'intencions. Dalt d'un llarg pedestal apareixen les figures d'un home i una dona, en actitud festiva, mentre que als peus, en una escalinata, descansa adormit un torero amb barret i capa de torejar, rodejat de botelles buides. A l'esbós d'aquest cadafal s'acompanya el següent verset. Ramonet té una història brillant, fon músic i torero, i per a sa immortal glòria fon el més gran perrero.
Toca donar un salt important en la història de les falles de Xàtiva, perquè ja no hem trobat cap monument que parlara del nostre tema fins a arribar a l'any 1951, en què la falla de la plaça de Sant Joan i adjacents, actual Raval, planta el monument anomenat La música clàssica i moderna. Aquesta creació de Bolincho intenta comparar la música clàssica amb la que estava de moda en aquests moments. No queda massa ben parada aquesta última. Al pedestal, l'artista ha representat 4 figures grandioses: Wagner, Beethoven, Schubert i Mozart, com els màxims exponents de la música de qualitat. Una lira ocupa el lloc més alt del pedestal. Al seu voltant, 4 discs serveixen de fons a les escenes representades en cada fal. Després de subestimar els toreros de l'època, contraposant-los als braus toreros d'abans, l'explicació retorna al tema de la música. Aquesta vegada, per desprestigiar els balls moderns que anaven apareixent en aquesta època, inclòs fent analogia de la semblança entre el ball lliure i lluita lliure. Al llibre explicatiu, el cadafal s'acompanya del següent verset. Pobre Beethoven, la raspa, ha fet callar les sonates, i el torero ix de la plaça melancòlic mentre altres l'ocupen en lluita lliure, diversió de carabasses. 2 anys després, a les falles del 1953, la falla de la plaça La Bassa li va encomanar a Sanchis la creació d'un cadafal dedicat també a l'art del ball i a la que se li adjudiquen 2 lemes diferents. Un és les perícies del ball i l'altre verbena fallera en la glorieta. Malauradament, no hem estat capaços de trobar cap documentació que ens endinsara en el contingut crític d'aquesta falla. No obstant això, sí que podem deixar constància que en aquesta època tant les comissions de manera individual com la Junta Local Fallera de manera col·lectiva organitzaven verbenes populars amb la finalitat d'aconseguir beneficis econòmics que els ajudaren per fer front a les despeses de l'exercici faller. En concret, la Junta Local Fallera organitzava verbenes a la Glorieta, coincidint també en els dies de fira, per a les que tenia que demanar permís a les diferents autoritats de la ciutat. A l'any 1955, José Camarasa González plantà el cadafal que duia per lema el Trust de los Tenorios, a la falla Tetuán. El lema està escrit en castellà perquè està inspirat en la sarsuela del mateix nom i estrenada a Madrid al 1910. Aquest llibret de 8 quadres conta la història d'un sindicat d'enjoans tenoris que es reuneixen per expulsar a un dels seus membres. A l'explicació de la falla es comenta que el lema s'ha agafat del nom d'una popular sarsuela, encara que no es parlarà en ella d'amors, sinó d'altres tipus de trusts que buidaven la butxaca dels ciutadans d'aquell temps. Es parla de l'elevat preu de la carn, de la llum, dels serveis mèdics o del midó. Tot queda aclarit en el verset que acompanya l'esbós de la falla. De llum estem il·luminats, i d'almidó tiesos, de metges escarmentats i de carn hasta los huesos. Com es veu, de música tan sols té el lema. L'artista José Martínez Moyà es va encarregar de crear el cadafal que, al meu parer, millor congenia l'ingeni i gràcia a l'hora de parlar al voltant de la música i el ball. Ho va fer al cadafal plantat al 1961 a la falla de la plaça de Sant Joan, actual Raval. El monument duia per lema el qui canta, el mal espanta. De nou trobem una ràdio com a peça central del monument. Dalt d'ella, una llauna de tostons que suporta un altre element triangular que sembla ser una matraca, la qual acaba en la part més elevada amb un cap de pollastre, que a la vegada sustenta una dona en actitud d'estar ballant. Envoltant el cadafal trobem diferents ninots, la major part d'ells al·lusius, a ball o a actituds davant la música, damunt de peces redones que semblaven discs de vinil. A l'explicació de la falla, defineix la ràdio com un tostó continu entre serials, novel·les i altres històries.
Els laterals del cadafal estaven dedicats a la música moderna, als balls moderns, a les cançons modernes i el quart del certamen musical de fira de l'any 1960. En tots els laterals queda palès el rebuig a les noves tendències musicals. Com a exemple, extraiem aquest verset que fa referència al rock and roll. Este ball tot s'ho acabat. El xotis, pas doble i vals. Avui ja no queda res dels balls, pues s'ha perdut hasta la vergonya i la dignitat. D'aquesta falla cal fer especial menció al desig de Martínez Moyà per jugar amb el doble sentit de les paraules i per la metàfora d'utilitzar el cap de gall com la representació de cant no massa desitjat, sinó més bé desagradable. Quant a les paraules, trobem matraca, tostó i llauna. El Diccionari Normatiu Valencià conté les dues accepcions de l'autor que l'autor ha volgut fer valer en el cadafal en referència a la paraula matraca, com a instrument musical, perquè la falla parla d'aquest tema, i com a molèstia insistent en referència metafòrica a les tendències musicals del moment. El mateix diccionari defineix tostó com gra de dacsa sec i fregit, però no esclatat, tros xicotet de pa torrat o plat elaborat amb dacsa, oli i sal. Però no replega altra excepció que els valencians ordinàriament hem utilitzat i que hem heretat de la valencianització de paraules castellanes, tostó com a definició d'alguna cosa avorrida, pesada, enutjosa. Sembla que és en eixa intenció en què l'artista ha utilitzat d'aquesta paraula referint-se a la música que es conserva en llaunes, música en llauna. També és una excepció heretada del castellà, música enlatada, que es refereix a les melodies o cançons les quals no són executades en temps real, sinó que són reproduïdes per una font d'àudio que ha estat gravada amb anterioritat. Amb tot allò dit, sembla que es preferia la música en directe i no aquestes coses modernes de la ràdio, discs i altres artefactes que no ofereixen música en viu. José Martínez Moyà torna a endinsar-se en el món del ball, mitjançant la seva obra El ball de la vida, cadafal muntat a la plaça Tetuan l'any 1963. La part central està conformada per un pilar allargat, ple de publicitats de l'època, rematat en la seva part alta per un burro tocant un contrabaix. La falla va ser mereixedora de guanyar el primer premi dels monuments grans d'aquest exercici. Reprenem el nostre camí arribant a l'any 1976, en què la falla de la plaça de Sant Jordi presenta un cadafal realitzat per Antonio Sáez Merino, amb el lema «S'acaben les tradicions dolçainer i tabalet». Damunt d'un gran foc està cremant-se un prominent bagul, mentre que, damunt de la seva tapa, continuen tocant un tabaleter i un dolçainer, abillats amb una vestimenta tradicional. El bagul que es crema representa la desaparició de les tradicions i, d'entre elles, la música feta pels dolçainers i tabaleters que, segons l'explicació de la falla, són uns ganduls que volen més diners i acabar pronte. Com ve sent habitual en aquests temps, el cadafal es composa de 4 escenes, les quals fan referència a la pèrdua de tradicions com la de tirar caramels en els festejos, empinar el catxerulo, el festeig de les parelles joves i el paper d'autoritat de l'home dintre de la família. A continuació, portem un moment que, encara que no presenta com a tema principal la música, va tenir una especial rellevància, una de les seues peces centrals, la qual representava una ballarina. Ens referim al cadafal creat per Gosalves Moracho per a la falla República Argentina l'any 1991. Duia per lema Campanades de campanya. Allò verdaderament especial del monument i que va ser molt comentat durant aquelles falles va ser que la figura de la ballarina donava voltes sobre si mateix, semblant una volta de ball. La crítica de la falla es centra en la campanya electoral que estava a punt de celebrar-se. Al centre de la falla troben la figura d'un guerrer i al seu costat la ballarina giratòria. Respecte del seu significat a l'explicació de la falla trobem el següent.
Contra la permanència de la ballarina al poder s'oposa la insistència d'un rabiós guerrer. A l'oposició contrarresta una subtil ballarina que va guanyar en conquesta una alcaldia divina. Al 1996, la Falla Murtamaravall presenta un cadafal el lema del qual és tot aquell que no prospera, té balla, d'esta manera. Però en realitat, la falla no tracta del tema de la música, sinó del problema que es crea quan s'afona el pressupost familiar o quan els impostos ens ofeguen. En eixos moments, quan els que manen ens obliguen a fer allò establit per les autoritats, ens fan ballar al so que ens marquen. La falla ferroviària, l'any 2008, presenta un cadafal amb el lema «Dos fan ball». Toni Fornés es va encarregar de plantar aquest monument que tenia a la seva part central dues figures caricaturitzades d'un tabaleter i un dolçainer, ambdós fent ús del seu instrument. De nou, la música valenciana queda representada a les falles mitjançant aquestes dues figures tan socorrides. Al llibre de la Junta Local Fallera de Xàtiva, en referència al monument, es pot llegir el següent. Aquest any, la música dona pas a la festa fallera. La dolçaina i el tabalet seran els protagonistes dels nostres carrers. Les notes musicals sonaran per als personatges d'aquesta ciutat, d'una banda per als passacarrers i d'altra per a les processons religioses. Tots serem inclosos en el monument perquè aquest any ha donat per a molt. Continuem el recorregut passant per la falla Juan Ramón Jiménez, la qual trau l'any 2013 un cadafal, obra de Venancio Cimas, anomenat Cercavila Socarrada. A la seva part central trobem un pallasso i al seu voltant diferents ninots que representen altres professionals de l'espectacle circense. Al llibre explicatiu trobem que la falla relata una gran cercavila formada per malabaristes, pallassos, faquirs i arlequins, els quals mostren les seues habilitats al llarg del seu recorregut pels carrers de Xàtiva. En aquesta explicació hi ha un apartat dedicat a la música que acompanya la cercavila, en què es fa menció de la corneta i timbal que acompanyaven a la banda municipal dirigida per l'alcalde. A l'any següent, José Ramón Espuig Escrivà plantà a la falla de la plaça del Sí Trinitat un cadafal que duia per lema el blues de les falles. La part central del cadafal estava formada per un tambor que sustentava el saxofonista en actitud d'estar interpretant una peça musical. La crítica es centra en que la situació actual de les falles sembla una cançó trista de blues que entristeix l'ànim dels fallers. Subvencions amb obligacions encobertes, la quantitat de documentació exigida per plantar falla, les normes emanades de la Junta Local Fallera o l'actitud poc inclinada dels vocals a agafar la presidència d'una falla són els temes candents dels que s'ocupen les distintes escenes del monument. En aquest període de temps, la comissió es caracteritzava per adornar exuberantment el monument, creant autèntiques peces d'art que acompanyaven el cadafal, amb una sintonia perfecta. Part de la decoració la formava una gran partitura, emplenada de notes musicals, així com un original teclat muntat sobre dos palets. Acabarem el nostre recorregut arribant a l'any 2016, en què la falla ferroviària presenta el monument anomenat La música d'un poble, obra de Xavi Herrero. El castell de Xàtiva ocupa la part central del cadafal. A una banda, la torre principal suporta un contrabaix sobre el qual reposen dos angelets. A la part contrària del castell, un tabaleter es sustenta tan sols descansant un peu a la muralla. Al voltant d'aquestes peces es situen les diferents escenes, d'entre les quals destaquen un tabal amb les seues baquetes i un dolçainer abillat amb vestimenta tradicional. En aquesta ocasió, la falla representa l'essència música de la ciutat, incloent en ella comentaris referits a elements indispensables de la nostra música local. Comença el seu recorregut reconeixent la llavor de les bandes musicals existents per a
després fer menció a 3 cantants socarrats, com són Botifarra, Raimon i Bruno Lomas. Acaba aquest recorregut comentant les nits al castell, un esdeveniment musical de periodicitat anual que recull actuacions musicals de diferents tipus. En realitat, hem detectat molt més monuments infantils dedicats al tema que ens ocupa, en comparació al nombre de falles grans trobades. Al principi de l'article hem comentat que la falla Sant Jaume no havia dedicat cap monument al ball i la música com tema principal. No obstant això, aquesta comissió sí que ha dedicat un dels seus monuments infantils al tema dels sorolls. El cadafal, plantat l'any 1985 per Miguel González Moracho, duia per lema Sorolls fallers. Es tracta d'una enorme campana que conforma la part central del cadafal. D'ella pengen el sol i la lluna, així com un pallasso tocant l'acordió. En un costat, coets de canyeta simulen estar a punt d'encendre's. A l'explicació de la falla, obra de Josep Sanchis, es menciona el cant dels membres de les comissions falleres mesclats amb el so dels músics entonant el fallero, Paquito el Chocolatero i altres cançons de la terra. També parla d'uns instruments musicals que acompanyen normalment al bombo, els platets que produeixen un soroll metàl·lic molt característic. No falten en ninguna banda de música ni tampoc en les populars xarangues. No podia faltar en aquesta falleta la menció expressa del cant d'Albaes, que sol acompanyar del so del tabalet i la dolçaina, cantant-se temes amb gràcia i sacarroneria que majorment són propis del barri i de la població. Arribat a aquest punt, tan sols ens resta felicitar a la Comissió de Sant Jaume, de les pioneres de la nostra ciutat, per ser capaç de dedicar el seu monument a un tema inèdit en la seva història. Comissions com aquesta són necessàries per continuar fent de Xàtiva un poble orgullós de les seues falles.